Bona tarda, gràcies per ser aquí. Farem un debat basat en l'anàlisi, si volen vostès dir-ho així, de la pregunta: voleu que el govern de la Generalitat de Catalunya deixi de pagar el deute i els interessos que la ciutadania declari il·legítims? Aquesta és la pregunta que els ciutadans que vulguin podran votar els dies que ja s'ha anunciat aquí abans, en la gent que ens ha precedit, i que no és una altra cosa que exercir el dret a decidir. Josep, vols començar? Som-hi. Bé, doncs bon dia a tots i a totes. Dir-vos doncs que per mi doncs és un plaer i en aquest sentit un orgull poder estar doncs aquest matí amb vosaltres doncs parlant d'aquestes coses. Un plaer doncs compartir taula doncs amb en Marcos i també doncs amb el Jaume Barberà. Quan doncs s'explica i doncs en bona mesura el Jaume presenta doncs aquesta activitat i planteja doncs el fet que resulti tan complicat en societats democràtiques el fet d'exercir el vot, la capacitat de decidir de la ciutadania, jo diria doncs que en bona mesura també hem de pensar què carai és això de la democràcia en el capitalisme. Perquè doncs jo només us faria, doncs en aquest sentit us proposaria que penséssiu en què ha succeït en tots aquells països, doncs estats, que democràticament al llarg del segle XX han decidit, a partir dels processos democràtics establerts, canviar les coses fonamentals en les seves societats. Quan això s'ha decidit fer-ho, segurament arribaríem a la conclusió que normalment això no s'ha deixat fer. I sempre han sigut avortats aquests processos a partir de cops d'estat, sovint cops d'estat militars. Per tant, hem de ser conscients que doncs això de la democràcia a alguns els genera urticària, però que per aquells que pensem que s'ha de decidir a fons, que això és el que ens pertoca com a ciutadans i ciutadanes madurs i madures de les nostres societats, decidir a fons sobre les coses que ens afecten tindria efectes perjudicials per la salut. Per això no sé, Jaume, si la cosa ens va malament, jo doncs t'insto que muntem una pastisseria, ara que ja veig que tens certa perícia amb la cosa del pa. Sí, sí. Llavors, doncs, tenint en compte els sidrals que ens posem darrerament, potser ens convindrà a tots dos la cosa. Bé, deixant de banda això, doncs, i ara sí, doncs, ja entrant una mica en el que seria doncs la qüestió del debat, evidentment, o en bona mesura, el que jo plantejaré és la posició de que sí. Que jo sí que, en aquest cas, doncs sí. Normalment sempre som els del no, doncs aquesta vegada em toca dir que soc els del sí. Que sí que estic d'acord en respondre doncs afirmativament la pregunta aquesta de que la Generalitat no pagui o no hauria de pagar el deute i els interessos que la ciutadania considerés il·legítims, que és la que planteja doncs el multireferèndum en la seva graella. Clar, la pregunta inclou una noció, la noció doncs d'il·legitimitat, que una mica, doncs, i en bona mesura, aniria doncs vinculat al fet de la complexitat d'haver de traduir en el fet concret d'una pregunta la possibilitat de poder decidir si sí o si no sobre una temàtica que és altament complexa i que involucra molts factors. Clar, la qüestió de la il·legitimitat és una noció que segurament ens portaria llargues estones de debat. Certament podríem intentar acotar-la agafant o traient el mínim denominador comú que tindrien doncs totes aquelles persones en institucions que s'han dedicat a pensar sobre la noció d'il·legitimitat, no? I en certa manera podríem concloure que seria il·legítim tot aquell deute que han contret governs, institucions públiques, que ha sigut utilitzat aquests recursos de forma fraudulenta contra els interessos del que seria la majoria de la població doncs que habita doncs en aquests territoris. Aquesta seria doncs diguem-ne una noció que en bona mesura ens ajudaria a pensar sobre quina és la il·legitimitat o quin deute podríem considerar il·legítim. Jo doncs en aquest sentit, en el debat, quan l'haguem de fer, perquè doncs el farem i ens tocarà doncs quan tinguem capacitat social per fer-ho, que la tindrem, doncs ens tocarà decidir-ho. Diguem-ne, la postura que, per exemple, jo defensaré serà la de que hauríem de fer més extensible aquesta noció i considerar que cap deute, cap, ni un, no s'ha de pagar a banda doncs de quin sigui la seva natura i el seu fonament, si pagar aquest deute implica generar unes condicions de vida lamentables no només per les persones, diguem-ne, de la generació present, sinó per les de la futura. Una mica jo aquí em reduiria a l'axioma o al lema que Rafael Correa plantejava en el seu moment i que de fet va portar a terme amb èxit quan deia allò de o el deute o la vida. Jo penso doncs que aquesta seria doncs la noció que hauríem de plantejar en els termes de la il·legitimitat o no i apostar, doncs diguem-ne, per la vida. Alhora, doncs diguem-ne, de considerar si hem o no hem de pagar el deute, hauríem doncs de veure quin tipus de societat tenim, en quin tipus de societat estem.
una mica doncs, tant el Sergi com el David en les seves doncs, intervencions anteriors ja ho han explicat. Però jo el que diria, per centrar doncs, aquesta qüestió, seria que vivim en una societat devastada, en una societat que presenta un encefalograma pla en el que seria la majoria de les seves magnituds reals. Inversió, ocupació, consum, creixement. Fruit de què? En el nostre cas, en el cas dels països catalans, en el cas de l'estat espanyol, en el cas de les perifèries europees, fruit del model de desenvolupament capitalista que es ve desplegant en els darrers 35 anys. En el cas de l'estat espanyol, jo diria doncs, que la cosa comença quan comença això que n'hi diuen la democràcia i que en certa manera té una fita molt concreta quan se li pregunta al ministre d'Economia del govern socialista i se li diu, escolti, per vostè quina és la política industrial adequada per al seu país? I el ministre d'Economia, Carlos Solchaga, respon al 1986, la política industrial més adequada és la política industrial que no existeix. Davant d'això, el model, diguem-ne, davant d'aquesta premissa doncs plantejada pel govern socialista, de fet, les conseqüències la valen, perquè de fet el model industrial, el model de desenvolupament que auspicia la transició a la modernitat, al progrés, per dir-ho d'una forma, de la societat espanyola, és un model que es basa en l'atracció del capital internacional, pensant que aquest és el que portarà la modernitat, i en un procés de desballestament i de subordinació del que representa l'estructura productiva estatal al que seria doncs, la lògica del capitalisme global que ja s'està estructurant. En aquest procés d'estructuració del capitalisme global juga un paper central tot el que representa el projecte europeu. I nosaltres ens convertim en uns gregaris del que proposa, sobretot, els països forts de la Unió Europea, sobretot, diguem-ne en aquest sentit, Alemanya, sobretot els interessos econòmics, industrials i financers que orbiten al voltant, diguem-ne, de l'estratègia Alemanya i també de la Unió Europea. Què representa això per la societat dels països catalans? Què representa, doncs, diguem-ne, pel conjunt de la societat? El que representa és un model que nosaltres ens converteix en importadors i en receptors de crèdit, avalat per un projecte fictici, que és el de l'euro, que equipara països i societats que tenen poc o res a veure, ni cultural ni econòmicament. Evidentment, tot aquest holograma, tota aquesta ficció, acaba esclatant a l'agost del 2007. I a l'agost del 2007 descobrim el que tenim. I el que tenim és un model productiu que té com a eix i com a pilar fonamental aquells sectors productius que estan subordinats a la lògica del capitalisme especulatiu global. Per exemple, la construcció, el sector immobiliari. Un 20%, pràcticament un 17 o un 20% de l'economia el 2007 gravitava al voltant d'aquest sector. En què es tradueix això a nivell social? Es tradueix en que a partir d'ara el nostre model de desenvolupament es fiarà, bàsicament, a continuar reproduint allò que deia Marx. El que primer esdevé una tragèdia, després se'ns apareix com a farsa. I en el moment actual sembla que la revitalització del model productiu passa per tornar a fer efectius models de desenvolupament a casa nostra com el del Barcelona World, la farsa després de la tragèdia. Què representa en la societat això? Doncs bé, ja ho han repetit els companys, però penso que és evident veure que la radiografia se situa en unes xifres insuportables d'atur, 22% al Principat, 50% de la població jove menor de 25 anys en situació d'atur, 95.100 famílies sense cap ingrés, només superat, diguem-ne, per Andalusia, 97.000 execucions hipotecàries al Principat a partir del 2007 fins al primer trimestre del 2013, data que contrasta amb els 450.000 pisos buits que existeixen al Principat. Entre el 2007 i el 2011 la desigualtat s'ha incrementat un 2% a la Unió Europea dels 28, mentre que als països catalans aquesta s'ha incrementat un 28%. Un 23% de la població es troba en situació de risc d'exclusió social al Principat. Fixeu-vos que en aquests moments el deute de la Generalitat és el més alt de la història, representa aquest 30% del PIB i ha crescut un 262% des del 2007. Fixeu-vos que les dades d'execució pressupostària del 2013 ens mostren que els venciments de deute són la partida que va rebre més recursos, com explicaven abans els companys, per davant de salut, educació, etc. El que podríem dir, en bona mesura, és que aquesta situació ens porta al fet de que a l'actualitat, en aquests moments, jo penso que el que hem de plantejar és, molt bé, aquest és el model productiu. Aquesta és la situació que té la nostra societat. Aquest és el deute que té contret el nostre país. Ens podeu explicar com ho fareu per pagar el deute? Els que defensen que s'ha de pagar el deute
és que defensen que efectivament, com a societat, per aquella cosa de la immoralitat, del no sé què que representa no pagar els deutes, etc., hem de fer front al pagament d'aquest deute, ens podeu explicar com ho fareu? Quines mesures prendreu? D'on treureu els recursos? Com ho fareu amb els nivells de creixement que existeixen en aquests moments en la nostra societat i amb els models de gestió que s'alviren pel futur i tenint en compte quina és la situació del capitalisme a nivell global en aquests moments? Com ho fareu per pagar el deute? A partir de quines siguin les seves respostes, a partir de quins siguin els seus mecanismes que els defensors de pagar el deute empraran per fer front a aquesta factura, penso que serà bastant més fàcil i comprensible entendre quines són les nostres propostes per no pagar-lo. Segona qüestió, tenint en compte doncs, diguem-ne, aquest plantejament. Si nosaltres analitzem com s'està fent fins ara això de pagar el deute i com s'està gestionant la nostra societat endeutada, doncs, de fet, el que podríem dir és que el model que s'ha seguit per fer front al pagament del deute és el que nosaltres en el TAIFA hem anomenat com una mena de keynesianisme asimètric. Què és això del keynesianisme asimètric? Doncs el keynesianisme asimètric és contra el que deia el neoliberalisme que l'Estat no havia d'intervenir en economia, a fe de Déu que l'Estat ha intervingut en economia. I ha posat tota la carn de les nostres societats a la graella, però no de millorar les condicions de vida de la població, sinó de millorar les condicions dels poderosos, dels mateixos que havien extret el màxim que podien en tot aquest cicle d'acumulació financiaritzada. Això doncs, ha acabat representant el que tenim, aquest reguitzell de polítiques vampiritzadores, de polítiques de despossessió i de polítiques que ensorren i, en aquest sentit, condemnen a malviure a la majoria de la població. Fixeu-vos, el rescat bancari a 31 de desembre de 2012, segons les dades que ens aporten els companys de la Plataforma per l'Auditoria Ciutadana del Deute, en el seu conjunt, diguem-ne, tot el reguitzell d'ajuts que s'ha rebut doncs, diguem-ne, a nivell privat, de la banca privada, per part doncs, del que serien, doncs, en aquest sentit, bé, doncs, els bancs, per el que serien les institucions, ha arribat fins a 1,4 bilions d'euros. Amb els recursos públics destinats al rescat bancari espanyol es podria finançar 14 vegades les pensions de jubilació actuals, que són un 10% del PIB. Amb els recursos públics destinats al rescat bancari es podria finançar durant 20 anys el cost de la despesa sanitària pública. Segons Jacques Diouf, exdirector general de la FAO, acabar amb la fam al món suposava el 2009 la xifra de 30.000 milions d'euros anuals. Només amb el rescat bancari espanyol es podria fer front a 48 vegades aquesta despesa. Un sector bancari que a més ha tingut aquests beneficis extraordinaris que explicava el David en aquest capitalisme de la totxocràcia, però és que a més ha sigut protagonista de robatoris massius, com el de les preferents, 45.000 milions, sense que això doncs, hagi tingut cap mena, doncs, podríem dir, de conseqüència, per dir d'una forma, ni bé, ni legal, ni institucional, de cap tipus. Sabem també que el règim aquest que ha servit per consolidar aquest tipus de societats ha estat gestionat per una tríada que conformen, diguem-ne, per aquesta santíssima trinitat que conformarien la política, els constructors, els negociants i els financers, que ha estat, està cosida en totes les seves trames per la corrupció. Som conscients que tot aquest model s'ha gestat a partir de múltiples processos corruptes que estan esclatant cada dia. Aquest ha sigut, diguem-ne, el model de gestió d'aquesta societat que en bona mesura, doncs, diguem-ne, en aquests moments també s'acaba concretant amb tot el que seria un sistema fiscal altament regressiu que acaba doncs, convertint la nostra xarxa de control, doncs, en aquest sentit impositiu, en una mena de teranyina que atrapa les formigues i deixa passar els elefants. Fixeu-vos que, a més, tot aquest règim de la deutecràcia és un règim que s'ha constitucionalitzat. Existeix un article de la Constitució que ha sigut doncs, pactat la seva reforma pels partits del govern i en aquest sentit diguem-ne, no hi ha hagut cap problema per posar-se d'acord amb el partit doncs, diguem-ne, que ens governaria a nosaltres, Convergència. I prèvia modificació en aquest sentit de l'article 135 i llei d'estabilitat pressupostària de l'any posterior, s'afirma que qualsevol euro que existeixi en la nostra societat és i ha d'anar preferentment a cobrir el que seria el deute.
Per tant, aquest és el model, diguem-ne, que ens queda a nosaltres. I podríem veure també, i en bona mesura plantejar-nos, que potser sí, caldria fer l'esforç. Potser sí que nosaltres anem errats, i aquestes polítiques salvatges que se'ns estan aplicant, si fem un esforç de flexibilitat bestial, diguem, és que se n'estan sortint. Estan millorant les condicions econòmiques de la nostra societat i segurament a pocs anys vista aconseguirem albirar una situació millor pel conjunt de la ciutadania. Però és que això no és així. De fet, tots i totes sabem que més enllà de la propaganda que pugui sorgir doncs, per les, que són les compteses prèvies electorals o per les situacions doncs, conjunturals concretes, tots sabem que l'economia es troba en una situació d'impàs important. Les millores són millores marginals que impacten i a més contrasten amb el que seria aquesta situació de naufragi col·lectiu. Però que les polítiques adequades de gestió del deute no són exitoses, no és que ho diguem nosaltres, és que ho diuen els mateixos que promouen aquestes polítiques. Tirant d'hemeroteca, Olivier Blanchard afirma, Olivier Blanchard és el director general del Fons Monetari Internacional, afirma que l'organisme s'equivocà al valorar l'impacte de l'austeritat en la Unió Europea que augmentà la desocupació i frenà la demanda interior. El Fons Monetari Internacional, en un altre informe, conclou que subestimà l'impacte de l'austeritat a Grècia. I no només reconeixen que les seves teories no serveixen per fer allò que volen fer, segons ells, sinó que, a més, són teories que han estat estructurades a partir d'estudis en les grans universitats del món que són estudis que són falsos, que s'han fet de forma incorrecta. Tots coneixeu i tots esteu al dia del que representa doncs, els models dels economistes Rogoff Reinhardt, que un estudiant va descobrir que s'havien equivocat a les dades d'Excel, al confeccionar l'Excel. Aquest tipus de teories són les que han esgrimit com a dogma la majoria de les institucions que han sigut capdavanteres en l'aplicació del que han estat doncs en aquest sentit, les polítiques d'austeritat. I ja per concloure, jo el que diria és que, cert, aquestes polítiques no serveixen pel que diuen que han de servir, que és recuperar les economies. I això ells ho saben. Però per què les apliquen? Doncs les apliquen perquè serveixen per fer el que volen fer, però en canvi no ens diuen. I què és el que volen fer i no ens diuen? És generar models d'espoli, de despossessió, de robatori, que concentren els recursos que existeixen en les nostres societats, recursos col·lectius, a les mans de pocs privilegiats. I per què ho sabem això? Doncs ho sabem perquè les mateixes polítiques que se'ns estan aplicant a nosaltres avui i ara són les mateixes polítiques que ha patit, en bona mesura, la resta dels continents. I per què han servit? Justament per això. És la dècada perduda a l'Amèrica Llatina. Susan George ens explicava, doncs, diguem-ne, en els seus informes, que en el període que va des de l'any 82, quan es declara doncs, l'impagament o la impossibilitat de pagar el deute doncs, per part de Mèxic, fins als 90, en aquests mesos, 108 mesos que cobreixen aquesta etapa històrica, els països del sud van transferir una mitjana mensual de 6.500 milions de dòlars, multiplicat per dos, si fem referència al que representa el conjunt del pagament del deute. Josep Fontana ens explica en el seu llibre Por el bien de l'imperio que pel que fa referència al continent africà, el nivell de pagament del deute que aquest continent tenia doncs, en aquests moments respecte a l'any 80 ha sigut cobert doncs, fins a 3 vegades i en aquest moment el continent es troba 4 vegades més endeutat. Sabem el que hi ha, sabem el que representa i sabem cap a on ens porta. Per tant, jo el que diria és que davant d'això, com a classes treballadores, com a classes populars de la societat, ens cal reaccionar i dir prou. Ens cal començar a plantejar la necessitat d'imposar democràticament, perquè col·lectivament i majoritàriament ho decidim, que aquest tipus de polítiques, aquest tipus de gestió de la societat, no la vol la majoria. I hem de proposar restriccions socials, evidentment, restriccions socials que facin efectiu que els recursos col·lectius han de servir per cobrir les necessitats del conjunt de la ciutadania i no per continuar engreixant els mateixos de sempre, que en aquest cas doncs podríem dir estan fent allò que fan els voltors, acabar d'arrossegar la poca carn que queda en el cadàver en què s'està convertint la nostra societat. Comencem. Ah, per cert, quan això que poseu és molt... que poseu
compareu el tamany del rescat bancari i diu això, aquí valdria, tal, aquí valdria, i una vegada vaig calcular quants Big Macs utilitzaríem apilats una sobre l'altra, faríem 80 vegades anar i tornar de la Lluna, amb tot el deute només de Bankia. Bueno, des del teu torn no et replicaré pas ara. Apunta-ho. Sí, ja m'apunto per després. El deute il·legítim, la pregunta primer té un problema, i és que la Generalitat com a tal no se li pot, no, no se la pot jutjar, diguem-ne, pels filtres normals o majoritàriament acceptats o històricament acceptats per generar deute il·legítim. No té capacitat sobre els seus ingressos, no té capacitat normativa sobre la majoria dels seus impostos i, de fet, carrega amb el 80% de la despesa social dels catalans. És a dir, l'Estat espanyol ho ingressa tot, però diguéssim les males notícies en tema de sanitat, jo estic casat amb una doctora i per tant a casa tenim menys ingressos perquè li han retallat el sou, o amb despesa social o amb pensions, tot això d'aquí, amb pensions no, però la resta ho suporta la Generalitat. Per tant, és una mica injust. La Generalitat, pobres, si com a subjecte polític estem intentant que existeixi, però encara li costa existir. I espero que en el futur això pugui ser així. Per tant, jo votaria que no per defecte de forma. Ai, votaria que no, no ha de pagar-ho per defecte de forma. Després, per una altra raó. És a dir, nosaltres el que estem intentant... Per cert, jo el deute il·legítim, que es pugui demostrar que és il·legítim i que hi hagi un acord que és il·legítim, jo tampoc el pagaria. No el pagaria. El problema ja és que hi ha un problema molt gran de com es considera que un deute és il·legítim o no és il·legítim. La mateixa plataforma en la seva web ja diu que la definició de deute il·legítim és una opinió política, no diu opinió, però diu és política, és evolutiva, canvia de país a país. Per tant, agafar la definició, centrar-la, muntar un tribunal i dir, escolta, declarem això il·legítim, el tribunal que pot ser o agafat o per votació popular, sota aquests criteris seria molt complicat. La plataforma, i ara ho parlàvem amb un dels seus representants, està intentant redefinir la il·legitimitat del deute, o sigui, el terme il·legítim, però és complicat i és un repte que tenen i que, a més, és bastant transversal. És a dir, no s'ha de ser ni de dretes, ni d'esquerres, ni de centre, ni d'un ni l'altre, perquè la il·legitimitat o la mala praxi dels polítics pugui ser denunciada i dir, escolta, jo això no t'he de pagar la teva festa. Això estem d'acord. Tots. Bueno, excepte els que es beneficien, que potser no ho estan tant. Per tant, una doctrina acadèmica, de dret costumista, és a dir, tota la literatura que hi ha és sobre el que s'ha fet i s'ha escrit després de que passés una cosa. Sense un lloc en el qual et puguis emparar. No hi ha cap tribunal internacional per anar a dir que et deute és il·legítim. No hi és. I moltes vegades, a vegades, els catalans ens passa que ens agrada que ens diguin de fora i ens donin la raó. Quan una associació de veïns d'un barri d'Hamburg diu que els catalans tenen dret a decidir, en seguida surten aquí i diu, mira, Europa ho diu. Ja. Sempre busques que algú et doni la raó, perquè unilateralment costa més fer-ho. I amb aquest tema és més complicat. Després, i això és una petita crítica, espero que constructiva, en la metodologia de la plataforma i amb una mica també la retòrica que he sentit avui. Les iniciatives d'aquest caire que han triomfat o que estan triomfant són les que, amb una base filosòfica molt potent, es focalitzen a solucionar un problema tècnic o específic. Us posaré dos exemples. La plataforma per la hipoteca, els escratxes estan molt bé, surten a la tele i anar a defensar desnonaments surten a la tele, però on realment guanyes és quan et carregues un article ben defensat, ben argumentat, en un lloc en el qual et donin la raó i que puguis canviar la llei. I aquí és on realment fas el canvi. Però això surt menys a la tele. Surt el primer dia, el segon, i el tercer dia ningú ho recorda. Hi ha una iniciativa als Estats Units molt interessant d'una plataforma que es diu Wolfpack, que el que volen és que es derogui una esmena constitucional que deia que tothom podia finançar la política. I als Estats Units, el 94% de les vegades, el candidat que té més peles guanya.
94%. El que té més peles guanya. Hi ha una sentència que es deia Citizens United contra la Comissió Federal Electoral, en la qual diuen, doneu calés, no passa res, i els germans Koch, que són els tios que més contaminen, un dels més bilionaris del món, bueno, republicans, neocons, tot això que vulgueu dir, aquests es gasten 200 milions de dòlars cada any en intentar carregar-se les polítiques d'Obama. I això està permès. Aquesta iniciativa el que vol és fer una esmena constitucional, no amb el Parlament, amb el Congrés, que diuen que està corrupte, no amb el Senat, que diuen que està corrupte, sinó per una Constitució d'Estats, és a dir, per una Assemblea d'Estats que modifiqui la Constitució. La veritat és que la Constitució dels Estats Units, i ara diré un parell de coses de l'espanyola, està bastant ben dissenyada en aquest aspecte. I després, i per mi és el tema que em tira molt enrere amb aquest tema, és que tinc la sensació de que aquest exercici és justícia, en llatí es diu ex post facto, és a dir, retroactiva. Té un component de retroactivitat. Passa un succés, ens enfada molt, fem una llei, jutgem el succés i condemnem el succés. Algú li sona alguna cosa que hagi hagut en aquest país en tema de retroactivitat de la justícia? La doctrina Parot. La derogació de la doctrina Parot és perquè a una gent se la jutja amb lleis que no existien quan van cometre l'ofensa. Pots escollir quina llei podries haver posat, 40, 50, 2.000 anys, els que siguin, i fer-los complir, cadena perpètua, i si algú se li hagués anat la olla, una pena de mort. Però hi ha un principi general en la justícia del món, o dels sistemes jurídics mínimament acceptats, en què tu has de jutjar les coses per les lleis que hi ha en aquell moment. Hem de crear jurisprudència nova? Fem-la. Hem de tornar enrere a revisar casos? És complicat. I a més va per barris i va per ideologies, inclús a vegades que va per religions. Jo el cas més al·lucinant que coneixo de justícia retroactiva és un judici amb pena de mort que va haver-hi a Israel l'any 61. Van detenir el Mossad a Argentina, Adolf Eichmann, que era un criminal nazi, el van portar a Israel, el van jutjar, el van condemnar i el van penjar a la forca. Amb una llei que no existia quan ell va cometre l'ofensa, promulgada per un estat que no existia, bueno, podem dir que el poble d'Israel existia, però l'estat d'Israel no existia quan ell va cometre l'ofensa. I en aquesta, i jo el primer, estem d'acord, criminal nazi, el jutgem, el palem si estem tots d'acord. Però com a principi de justícia, ojo amb les coses retroactives. Jo intentaré passar els minuts que em queden, inclús al debat després, sense dir paraules com amenaça, conseqüències, i després tampoc dic ni capitalisme ni comunisme, jugarem una mica allò, com es diu, aquell joc que no pots dir paraules. Aquest, el... No sé, jo no me'n recordo. És que jo a jocs de taula no he jugat mai. Per tant, jo votaria que no per defecte de forma. És a dir, perdó, votaria que sí, que la Generalitat ha de pagar el deute, perquè la Generalitat, pobra, només li falta no pagar el deute perquè ens acabin d'enfonsar, i a més perquè crec que hi ha una forma en fer justícia que és millor que altres. Diguem-ho d'una altra manera, treu la Generalitat d'aquí, posa... Estats. Estat. Estat, molt bé. Torno a repetir, les deutes il·legítimes no es tindrien que pagar. El problema que hi ha és com es determina que un deute és il·legítim. Anem a agafar la... i surten la documentació que té la plataforma. Va haver-hi un rus, franco-rus, que l'any 27, referint-se al no pagament del deute per part de l'estat de Cuba, una vegada canvia de l'univers imperi espanyol a l'univers nord-americà, va dir hi ha tres raons per les quals un estat no ha de pagar, i s'han mencionat aquí. Que l'estat o el govern que s'endeuta no tingui el consentiment dels ciutadans, que aquest és un concepte molt poc utilitzat, però per mi és un dels més claus de la teoria política, és el consentiment dels ciutadans. Dos, que el benefici d'aquest deute hagi anat als ciutadans. I tres, el coneixement que tenien els creditors a l'hora de
concedir el crèdit de que això d'aquí funcionés, és a dir, que el govern estigués ben empoderat per assumir aquest deute i que els ciutadans en rebessin els beneficis. Aquí a Espanya, en la Constitució espanyola, que teòricament és la que van votar, he fet uns càlculs últimament i crec que dels 47 milions de gent que viu aquí, només 15% van votar, sempre i quan els que s'han mort d'ençà hagin estat ben repartits entre els que van votar que sí, els que van votar que no i els que es van abstenir. He tingut que fer aquesta assumpció perquè si no em sortien els números. Només 15 milions, el que van votar 15 milions governen a 47. A la Constitució espanyola no posa en lloc que el Congrés té la potestat per endeutar-se. Ho han resolt amb una llei inferior, que és el texto refundado de la Ley General de Presupuestos, que és la llei que regula com es fan els pressupostos, que diu que el Congrés es pot endeutar. El Congrés li pot donar permís a l'Estat per endeutar-se, però és que a més no li posa cap limitació. És democràtic, no és democràtic, aquí hi ha per tothom. Però en canvi, en la Constitució, i jo crec que és d'aquí on surt la iniciativa de la PAC, perquè a més em sembla que és d'octubre del 2011, i com l'agost del 2011, els dos partits que governen Espanya van posant a la Constitució que la prioritat de pagament és pel deute. O sigui, una cosa que no surt a la Constitució, que ho resolen amb una llei inferior, després que això d'aquí es pagui ho posen a la Constitució. És una cosa una mica estranya, segurament hi ha les seves explicacions, que si no, no et rescataven, que si no, la prima de risc, però és bastant estrany, això no passa enlloc. Pràcticament. A Noruega la Constitució posa que el Parlament es pot endeutar amb un límit. A Estats Units també, amb això famós del sostre de límit. A Espanya no, s'ho van oblidar. No hi havia... Vale que era un moment complicat a l'hora de redactar la Constitució, no? Tothom tenia molta por, els de l'esquerra pensaven que encara tenien molt poder els militars tenien por que vingués l'esquerra i els... Això vol dir que té d'acabar, no? Que se'ls traguessin de sobre i, per tant, s'ho van oblidar. Per tant, està ben empoderat el poder polític per endeutar-se il·limitadament, jo crec que això és una anomalia brutal que hi ha a Espanya. A altres països no. I després hi ha una altra cosa, és a dir, quan... I això ara us explicaré un... Sembla que com jo hagi estudiat tot el que he estudiat i treballat on he treballat, teòricament he de saber com funciona una emissió de deute, i de fet, no ho sé... Quan el govern espanyol o un govern s'endeuta, excepte molts pocs casos, normalment el deute no és finalista, és a dir, no té una finalitat específica. Quan el govern espanyol fa una emissió de deute i treu uns bonus, crida als col·locadors de bonus i els diu: escolta, vull fer una emissió, busqueu els vostres clients perquè comprin aquests bonus. Aquests clients normalment són fons d'inversió que tampoc són ens, això és una altra equivocació que a vegades feu quan us referiu a que això està en mans de Barclays o de JP Morgan. No. Està en fons que gestiona Barclays o gestiona JP Morgan. Darrere del fons potser hi ha la meva iaia, que ha posat allà 1.500 euros en un fons de European Bond Fund, no sé què. Sí? Bueno, doncs els estats van en aquesta gent i els diu: escolta, busca'm clients perquè vull col·locar el meu deute. Aquests bancs d'inversió busquen els clients, us queden una comissió i el govern espanyol... Jo quan m'han cridat, quan gestionava fons, i diu: oye, que tengo papel del gobierno español, del reino de España, dic, no preguntava mai, escolti, per què el fan servir? Però és que a més no t'ho diuen, és per finançar les operacions o les inversions d'un estat amb garantia de l'estat. I aquí et quedes. No vas més enllà. Després vas al teu departament d'economia i preguntes: escolta, aquests com els hi va? Això només passa amb Espanya o és en general? És en general. Una emissió de deute normalment no acostuma a ser finalista. Aquí a Catalunya normalment el que era finalista és quan hi havia consorcis, per exemple, per fer autopistes sí que es finançava una autopista, per exemple, l'autopista que va cap a Manresa, a Berga i cap a la Cerdanya. Aquesta sí que havien emissions de deute d'un consorci públic o privat que emetia deute per fer aquesta autopista. Això quedava bastant clar. La garantia quina era? El peatge. Per això Catalunya en peatges, entre altres coses. I a l'Estat no, a l'Estat allà no feien consorcis públic o privats. Bé, fins ara les R1, R2, 3 i no sé quina més. I les 5. Pagaràs tu? I tu? No. Les pagarem tot? Sí. No coneixes, és a dir... Quan hi ha tots els ingressos de l'Estat,
no hi ha un ordre de prelació d'aquests ingressos, és a dir, no hi ha un ordre al qual les despeses de l'Estat es van menjant aquests ingressos. Sí? Bueno, perdona, sí que n'hi ha. Ara sí, a la Constitució ens han dit que la prioritat és pagar aquests interessos. Però en general no hem fet un ordre. De fet, si tinguéssim un ordre, podríem dir, del 1.000 que ingressa l'Estat, 250 són per sanitat. Aquests són els primers, els més importants. Després, home, jo posaria educació, però potser l'altre em diria, no, la meva em diria, home, no, gent gran, home, no, gent gran. I després em diria, no, pensions, i després jo diria, bueno, educació, i aniríem construint això. I les últimes serien pues, reformar el sostre del Congrés, fer posar jardinar, i aquestes diríem, aquestes són les menys importants. Si m'he d'endeutar, culpabilitzaré del deute a les menys importants, perquè les importants no, perquè les importants ja estaran assignades. Però quan un assigna deute, quan un crea deute, no assigna, va als pressupostos de l'Estat i teòricament es distribueix per tot l'arc de despesa. És a dir, la sanitat està igual de finançada per deute que les millores del cotxe del president del govern. És així, no hi ha un ordre i per tant no es pot establir com tal. Per tant, per la plataforma és una mica complicat decidir quines despeses són il·legítimes. I si descobríssim quines despeses són il·legítimes, tindríem que anar a veure aquell any quina emissió de deute es va fer i com ho assignem. I això seria un exercici superinteressant, engorrós, i només per les vostres cares, amb aquesta explicació, estan a punt quasi de dormir-se. Per tant, no és fàcil determinar la il·legitimitat, i si voleu, ara ho debatim, del deute. Una altra cosa, per finalitzar, i és una pregunta, i aquí potser seria una mica provocador, i és aquell moment en què potser em plouen tomàquets. Espero que tomàquets i no espardenyes. Hi ha vegades que amb aquest tema i vist el to de les intervencions i el llenguatge utilitzat que crec que com a societat hem de plantejar-nos si el que estem buscant és justícia o venjança. No passa res, eh? O sigui, jo a vegades tinc ganes de venjar-me de la gent, a vegades m'agafen això, jo, perdoneu, eh? Jo no llegeixo poesia, per tant, sort que el David Fernández no ha començat a citar poetes perquè és que jo com un retrasat mental. Jo per Setmana Santa acostumo a fer una penitència, no vaig a missa, no vaig a les processions, em trago una de les pel·lícules llargues que acostumen a posar per Setmana Santa. Normalment són quatre, Rei de Reyes, La història més bella jamás contada, Ben-Hur, aquest any ha sigut Quo Vadis. I Deu Manaments. Però aquest any ha sigut Quo Vadis i jo, penitent, me la miro. Quan Neró crema Roma, el poble va cap al Palau i el va buscar. I ell pregunta, què volen tota aquesta gent? I Petroni li diu, justícia. I Neró diu, no, la gent quan ve així no busca justícia, el que busca és venjança. Evidentment, bueno, sí, podríem dir que els poders públics poden ser com Neró, no? Que decideixen cremar... Sí? Marcos, per la teva experiència en banca, què passaria? Imaginem-nos que aquest multireferèndum i aquesta pregunta concreta no és consultiva, sinó que és vinculant. Imaginem-nos, un exercici. Imaginem-nos això. Què passaria si un estat decidís per mandat popular, deixar de pagar el que deu, és a dir, el deute sobirà? M'agrada que em faci aquesta pregunta. A veure, anava a intentar fer-ho sense apel·lar al discurs de la por de què passaria si i tal, però ja que m'ho preguntes... A veure, el primer que hi hauria és un col·lapse d'alguns jutjats, perquè la gent aniria a personar-se dient, escolti, vostè ha signat un contracte, hi ha un contracte que diu que jo li presto uns calés, vostè en disfruta, fa ús o mal ús, però me'ls ha de tornar i hi ha uns interessos. Normalment els interessos del deute sobirà no són d'usura, sobretot en països desenvolupats. Amb el tercer món, ojo, i amb els contractes de deute, per exemple, les hipoteques, per un pis acostumen a ser més complicats perquè són contractes tancats, però una emissió de deute no. Però hi hauria un problema... Aquí es va pagar el 7, eh?
va arribar a pagar el 7. Sí, però... Però el 7 és usura? Ah, bueno. Això és bastant... Em recorda quan amb clients que he tingut d'Orient Mitjà, que clar, no, ells no poden cobrar interessos. Per tant, has d'organitzar-ho perquè puguin cobrar sense que es digui interès. Però bueno, què passaria? Hi haurien tres conseqüències per mi molt complicades. Una, s'assecaria l'accés al finançament no només de l'Estat, sinó de moltes empreses del país. Saltarien, i això és un tema tècnic, però que causaria un problema bastant gran, saltarien tots els seguros de crèdit que estiguin assegurant el pagament de l'Estat espanyol, aquells famosos CDS o Credit Default Swaps. Seria descomunal el problema que organitzaria. O sigui, Lehman Brothers seria un pícnic al Parc de la Ciutadella si un estat del tamany d'Espanya suspengués pagaments. I després el que passaria és que els creditors internacionals anirien als seus països i forçarien els seus governs a modificar l'estatus de relació amb el Regne d'Espanya. Jo crec que aquestes tres coses serien les més així directes i les conseqüències per les persones, pues, no ho sé. És que tampoc vull dir que oh, ens moriríem de fam i tal. És que no ho sé, no ho sé. Però aquestes coses passarien des del punt de vista del banc. Gràcies, Marcos, gràcies. Comencem el...